festa, perquè són aquests dies que se senten les absències. Perquè és com un desespero d'acabar la feina i mirar així al redador i com de dir què tinc que atendre ara. I està molt fresc, no? I ara no, ara és com de dir com em mimo. Com em mimo, com em sento, com... Tot reflexiu, no? I a vegades dius... No? I... Tú te habías quedado dormido. Cabrón, estás dormido. La polla no. Estoy empalmado, ¿no? Pues sigue. Sí.